I hola, bon dia. Episodi trist. Qui ho diria? Un episodi on ens carreguem en Reiner, en Bertolt i quasi l'orangutitan. I és un episodi trist. Armin, crac, geni, referent, heroi, llegendari. És que no trobo prou paraules per descriure't. És el millor. Deixem-ho aquí. És una persona que així de primeres dius què hi pinta aquí, saps? Perquè no és letal com podria ser la Mikasa o en Levi, i tampoc és com molt atlètic, saps? Tampoc és un líder ni té cap poder de tità, però ell tenia clar els seus punts forts i, nano, ha sigut clau. És una llàstima, però jo volia que veiés el mar. És que l'escena aquella de l'Eren mirant el mar amb els cabells llargs, que diu l'Armin parlava de veure el mar o alguna cosa així. Ho vaig pensar una mica de Eren, no m'insinuïs res, saps? Però clar, jo vaig intentar ser positiu, potser s'han hagut de separar, però no. Tot el que passi a partir d'aquest episodi és gràcies a ell, val? Per tant, sempre el tindrem present. El posaré en algun lloc. Posarem també en Hans, perquè s'ho mereix. I a veure, ho penses, potser s'hauria pogut deixar anar abans i sobreviure, saps? Però qui sóc jo per qüestionar l'Armin, m'entens? No hi puc dir res. I a més, jo crec que si s'hagués deixat abans per viure, és com que en Bertolt segur que hauria sospitat alguna cosa, saps? Hauria sospitat abans i l'Eren no hauria pogut atacar-lo. Per tant, res a dir. Sembla que a l'episodi anterior vaig dir que només ens queda resar-li a Déu perquè ens ajudi, perquè pintava tot super negre. L'Armin és el nostre Déu a partir d'ara. I en Levi quasi es carrega l'orangutitan, si no fos per aquell merda tità cap de sabata, nano. Quina ràbia, tio. Ja el teníem, I en Levi, que ja estava pensant en no el mato perquè li hem de robar aquest poder amb una altra persona que estigui a punt de morir-se, perquè així també es podrà regenerar si li falten parts del cos o el que sigui, saps? Vull dir que ho havia pensat molt bé, però surt el tità aquest, cap de sabata, que no sé d'on ha sortit, vale? I ens espatlla la història. I no sé ben bé si en Reiner i en Bertolt estan morts o els hi podem robar el seu poder de tità. M'entens? Seria interessant. Seria raro, perquè és com que ens portaria mals records, però, nano, un tità colossal, qui no el vol, saps? La Han ja ha sortit del no-res, per tant, bé. L'Erwin crec que el tenim perdut. O sigui, el veig capaç de seguir viu. Que només li quedi el cap i mig tors, saps? Que es talla al terra. I el del pentinat raro segueix viu, Vull dir, potser li ha servit d'alguna cosa. Pobre nano, també, Jo crec que no sap si era millor morir-se o seguir viu. I no sé, ara mirar si el soterrani segueix sencer, perquè en Bertolt va començar a destrossar tota la ciutat. Jo crec que se li hauria de fer un homenatge a l'Armin, encara que sigui, no sé, una foguera, a no ser que comencin a sortir més problemes, saps? Perquè veient com és aquest anime, nano, ara mateix potser torna a passar no sé què, saps? I no descansarem mai, ja ho veig a venir, Si res, ens veiem al següent. Vagi bé.